Benvinguts al tercer programa de Gelida des de casa, un programa de l'Ajuntament de Gelida i de Ràdio Gelida. Començarem amb l'actualització de la informació sobre la llar d'avis Sant Jordi. I avui farem un monogràfic de Sant Jordi. Us explicarem les diverses activitats que es faran a Gelida a través del canal online i les opcions que els comerços de Gelida ofereixen perquè també arribi aquest any la rosa i el llibre a casa. Per altra banda, també coneixerem el joc de mòbil Belly Run, on els escenaris són els carrers de Gelida. I avui estrenem una nova secció, Gelidencs al món, però des de casa. I com sempre, acabarem amb els vostres vídeos que ens esteu enviant a Gelida des de casa. Repassem ara informació d'interès municipal. Com per exemple, que si voleu contactar amb l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Gelida, ho heu de fer amb el telèfon 937790058 o a través de la seva pàgina web. Si voleu fer la visita presencial, heu de demanar cita prèvia de dilluns a divendres de 8 a 2 del migdia. També podeu contactar amb la policia local les 24 hores al 93 779 2470. També recordar-vos que la deixalleria municipal està oberta els dijous de 10 a 1 del migdia. Per altra banda, els horaris a nivell de salut, recordar que el CAP de Gelida està obert de dilluns a divendres de 8 a 3, el CAP de Martorell, dissabtes, diumenges i festius de 8 a 9 del vespre, i fora d'aquests horaris heu de contactar amb el CUAP La Solana, Sant Andreu de la Barca, o amb l'Hospital Sant Joan de Déu de Martorell. Els telèfons de consultes és el 061 per consultes per coronavirus i sanitàries, el 012 de consultes generals i el 112 per emergències. Contra la violència masclista, que no ens aturi el coronavirus. Estigueu atents si al vostre voltant hi ha algú que pateix violència de gènere o si tu l'estàs patint, contacteu amb els serveis del Servei d'Informació i Atenció a les Dones, el SIAT, al 93 890 0000 o a la policia local, al 93 779 2470. També podeu trucar directament a la línia d'atenció contra la violència masclista de la Generalitat, al 900 900 120. L'alcaldessa de Gelida, Lluïsa Llop, ens actualitza l'estat de la residència de la gent gran Sant Jordi de Gelida. Fa 5 dies que us exposava que, malauradament, a la nostra residència de la gent gran, a la llar Sant Jordi, estan passant dificultats per l'entrada del Covid-19 a les seves instal·lacions i us explicàvem la situació. Lamentablement, avui us hem d'informar que dues de les persones que en aquell moment s'havien traslladat a centres hospitalaris i sociosanitaris ens han deixat. Per això vull fer-los arribar el condol en nom de l'Ajuntament, els seus familiars i amics i una gran abraçada. Des de que dilluns us explicàvem la situació de la residència i parlant de cadascuna de les necessitats bàsiques que tenen, us actualitzem la informació disponible. Pel que fa a l'atenció sanitària, segueixen directament sota la supervisió del personal mèdic del CAP, que realitza quasi diàriament una visita presencial. I tal com us vam avançar, a finals d'aquesta setmana ja s'han fet les proves, les PCRs, a tots els residents de la llar d'avis que no se'ls havia fet prèviament per confirmar si els avis i àvies tenen el coronavirus o no, i esperem en els primers dies de la propera setmana poder tenir la confirmació del seu estat. Pel que fa als EPIs, ja explicàvem també que la direcció de la residència informava que tant pels seus propis mitjans, sumant les 300 mascaretes que se'ls havia facilitat per part de l'Ajuntament, de les que acusen tot el grup de voluntàries de Gelida, estaven coberts de material. Però és que, a més, el dimarts passat els va arribar material de protecció que havien sol·licitat des de la Generalitat. La desinfecció de la residència, de la mateixa manera, també es va fer dilluns passat per part d'una empresa privada que havia enviat al Departament de Salut.
I la part més dificultosa, que era la de trobar personal per suplir a les persones que tenien de baixa en quarantena per sospita de Covid-19, hem de dir que gràcies a tots els gelidencs i les gelidenques que vau enviar les vostres dades a l'Ajuntament, els vostres currículums, la direcció de la residència ens confirma que ja tenen els equips per atendre els avis complerts, que ja s'han incorporat en una setmana dues persones i una altra a mitja jornada per atendre directament els avis, més una cuinera, més una persona de la neteja, que han començat a recuperar també personal del seu que tenien en quarantena i que, per tant, no descarten incorporar algú més, però que aquella emergència que ens va fer fer-vos la crida perquè ens enviéssiu la vostra disponibilitat a treballar a la llar d'avis, doncs ha vist com els seus equips de treball estan en aquests moments complerts. Per tant, comencem tots plegats des de la llar Sant Jordi, l'Ajuntament, la Generalitat, a superar una situació que logísticament ha sigut molt crítica i ara cal esperar a que els avis es vagin recuperant. De fet, aquesta setmana dels residents hem tingut també l'alegria de que dues persones, dues àvies que estaven bastant justetes s'han pogut recuperar i això evidentment ha sigut una alegria. I per tant esperem que això, que vagin recuperant la salut els i les residents, els avis i les àvies, i poder superar aquesta situació més greu. Estem segures que ens en sortirem. Gràcies. Estem a pocs dies perquè arribi la Diada de Sant Jordi i des de l'Ajuntament de Gelida estan organitzant diverses activitats per poder-ho celebrar de manera confinada. Ens ho explica la regidora de Cultura, Montse Rovira. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament hem pensat de celebrar, encara que sigui des de casa, la Diada de Sant Jordi i us proposem algunes activitats per fer. Tenim sort aquests dies de les noves tecnologies que ens fan estar més a prop de la família i dels amics i ens ajuden a passar millor el confinament. Per això us hem preparat un seguit d'activitats que des de casa podreu gaudir, amb alguna sorpresa pels més petits durant el dia de Sant Jordi. Espero i desitjo que ben aviat podem trobar-nos pel carrer, quan vinguin altres celebracions a fer. Amb les recomanacions dels nostres sanitaris, segur que ho aconseguirem. Salut i molta força. Bona Diada de Sant Jordi. I repassem ara aquestes activitats per Sant Jordi 2020. Es podran seguir totes aquestes activitats a través de les xarxes socials de l'Ajuntament de Gelida. La primera activitat a les 11 del matí. Punt de llibre il·lustrat per Peco Art i poema de Joana Colomer recitat per Marga Hernández. A les 12, conta amb Sandra Rossi, la col·leccionista de paraules. La Sandra ens explica en què consistirà aquest conte. Hola a tots i a totes. Ja sabeu que aquest any no podem anar a la biblioteca ni pels carrers per celebrar Sant Jordi. Però Sant Jordi és el 23 d'abril. Aleshores, el celebrarem de totes maneres. I sabeu com ho farem? Mireu, farem que jo entraré a casa vostra per una finestra. I allà, quan entri a casa vostra, desplegaré les ales d'un conte. I podrem volar tots junts, vosaltres i jo, en ales del conte que us explicaré. I com que és Sant Jordi, el dia de les paraules, de les històries, de les roses, us explicaré una història que es diu La col·leccionista de paraules. I mentrestant, com que no puc fer-vos petons i abraçades i mireu que tinc ganes, sabeu què? Espereu, eh? Us envio molts petons en forma de conte i us espero el 23 d'abril a les 12 del matí per escoltar una bona història. Us estimo, forces, eh? I abraçades. Ens veiem el 23 d'abril a les 12. Adeu! Després del conte amb la Sandra Rossi, hi haurà cançons dels personatges de Sant Jordi amb José Manuel Pagán. A 2:15 del migdia, narració de la nostra llegenda de Sant Jordi a càrrec de les escoles Gelida Teatre a Ràdio Gelida. Un conte d'Irene Puig il·lustrat per Eva Torner. A les 6 de la tarda, vídeo de presentació del llibre Paisatge amb figures del gelidenc Àlex Susanna.
A les 7 de la tarda, exposició virtual i tècniques de gravats a Montserrat Torres. I a continuació, interpretació de la cançó de Sant Jordi a càrrec de Desiree Povedano. Però a més, els nens i nenes de Gelida tindran una sorpresa en qualsevol moment del dia. Heu de guarnir el vostre balcó amb motius de Sant Jordi i el dia de la Diada heu d'estar molt atents. La regidora d'ensenyament, Marga Bertran, explica als nens i nenes de Gelida què han de fer per poder rebre aquesta sorpresa. Aquest any Sant Jordi serà diferent, perquè sabeu que tenim aquest virus antipàtic que corre per tots els carrers i que no ens deixa sortir de casa. Però mireu, us proposo una cosa. Vosaltres guarniu el vostre balcó amb tot el que penseu de la llegenda de Sant Jordi. Un drac, un castell, una rosa, la princesa, Sant Jordi, el que vosaltres vulgueu. I aquell dia, el dia de Sant Jordi, tingueu les orelles molt destapades i els ulls ben oberts perquè passarà una cosa. Quan? Durant tot el dia. Què dius, Laia? I tant que passaran per Sant Salvador. Per Sant Salvador i tots els altres barris i urbanitzacions de Gelida. Tots els nens i nenes de Gelida, el dia de Sant Jordi, tindreu una sorpresa. Ah, i aquests grans que no tenim, esteu escoltant, i no teniu nens a casa, també heu de guardar el balcó, perquè si no, no tindreu la sorpresa. Vinga, doncs, fins al dia de Sant Jordi. Adeu! Per altra banda, l'Assemblea de Joves de Gelida organitza la 11a edició del certamen de micropoesia Joan Baptista Xuriguera. Podeu presentar fins a 2 micropoemes de temàtica lliure i inèdits. Hauran de ser escrits en català o en castellà i amb una extensió màxima de 35 paraules. Teniu temps per presentar aquests textos abans del dia 20 de maig. L'entrega dels micropoemes es pot realitzar enviant un correu electrònic a assemblea.joves.gelida@gmail.com, on s'haurà d'adjuntar els arxius dels micropoemes amb títol i signat sota pseudònim, i en el cos del missatge caldrà incloure les dades personals, nom i cognoms, data de naixement i telèfon de contacte. I tot i el confinament que estem vivint pel coronavirus, aquest Sant Jordi també hi haurà llibres i roses a Gelida. Us ho expliquen els llibreters i floristes de Gelida. Aquí estem, a la llibreria 7, a les 7, per explicar-vos que si voleu lectura fresqueta, tenim poesia, aventura, misteri, amor, humor, il·lustracions i històries. Històries dins de llibre, que ens podeu reservar per Sant Jordi, si us ve de gust. Així doncs, si voleu un llibre, ja sabeu què heu de fer. Ens truqueu aquí a les 7 o ens envieu un missatge per WhatsApp o per xarxes socials i ens posem d'acord amb vosaltres, el busquem i us el portem a casa. Si no el trobem, si no el tenim, tenim una altra opció, que són els vals personalitzats. Tenim uns vals que us fem a mida. Ens dieu com els voleu, per qui ho voleu, i us els preparem, amb molt d'amor, a la llibreria 7. Aquest any, el Sant Jordi no se celebrarà el 23 d'abril. Però el 23 d'abril és Sant Jordi. De manera que ens acoplem a les circumstàncies i col·laborarem a muntar una petita gran festa del llibre a Gelida, esperant poder-la fer ben grossa més endavant. No aplicarem el descompte del dia 23 perquè el Gremi de Llibreters ens ho recomana i el farem quan ho facin totes les llibreries del país. Però, en canvi, us convidem que des d'ara mateix us proposeu sorprendre els que més estimeu regalant-los un llibre, aquest cop amb un jo em quedo a casa ben gros. Nosaltres, els de la llibreteria, el dia 23, ben emmascarats i enguantats els portarem al destinatari o destinatària. I quins llibres podeu comprar?
No us enganyarem si us diem que tenim més de 1.000 títols per a petits i 1.000 per a grans, de totes les temàtiques i gèneres. Segur que trobareu el que busqueu. Fins i tot potser una joia que no esperàveu descobrir. I si no, podeu fer una comanda dels llibres que vulgueu pels canals de sempre. Telèfon, correu electrònic, xarxes, i us els demanarem. Un cop ho hàgiu decidit, envieu-nos un correu electrònic amb el títol, l'adreça a la persona que voleu sorprendre i li farem arribar el llibre. I si el que voleu és fer-vos un autorregal, doncs igual. Per saber quins llibres tenim, escriviu-nos al correu o als whatsapps de la llibreteria i us farem arribar la informació perquè la pugueu mirar i remirar del dret i del revés. I si tot i així encara no ho teniu clar, deixeu-vos aconsellar per unes llibreteres que fa molts i molts anys que respiren, mengen i fan olor de llibres. Estigueu atents a les xarxes, anirem penjant vídeos dels llibres que tenim. Ah, i no menystinguem altres iniciatives fantàstiques. Endavant, ens en sortirem! Recordeu que tots aquests llibres i molts més els trobareu in situ a l'Alfil, al carrer Major número 79 de Gelida. Passeu per la botiga, allà els tindreu i si no els podeu reservar. Des d'Alfil us volem dir que passeu un feliç Sant Jordi, encara que confinats. Feliç Sant Jordi! Aquest any, Ferran Florista, us portem la Rosa de Sant Jordi a casa. Hem penjat a les nostres xarxes socials de Facebook i Instagram el catàleg, on podreu veure que també hi ha productes d'altres establiments de Gelida. També podeu contactar amb nosaltres al telèfon 688 35 87 92 i per WhatsApp o per trucada us atendrem tots els vostres dubtes. També hem penjat una publicitat per Gelida a les botigues que estan obertes. El pagament es pot fer per transferència bancària, targeta de crèdit o per mitjà de l'aplicació de Bizum. El Gremi de Floristes aquest any dona total suport a la venda online i ha editat un mapa on sortim totes les floristeries que donarem aquest servei. Tot plegat estarà regit per les mesures de seguretat del Covid-19. I és també des del Gremi que ens conviden i us volem animar a que guarniu els balcons per la Diada de Sant Jordi, amb senyeres, dibuixos i amb manualitats. Vaja, creativitat al poder! Agraïm moltíssim la resposta que està tenint aquesta iniciativa i seguirem treballant per fer que Sant Jordi sigui especial com sempre, amb l'il·lusió que fa aquest any que fem 25 anys de floristes a Gelida. Moltes gràcies. I aquests dies que estem a casa també ens podem entretenir amb un joc del mòbil. Un joc on l'escenari són els carrers de Gelida. Gelida present a l'aplicació gratuïta Belly Run, un joc de plataforma ambientades en pobles i ciutats de Catalunya. En aquest joc hi trobareu molts elements coneguts, com per exemple el funicular, el castell, el modernisme, l'església, el campanar, les fonts, l'ermita de Santa Magdalena del Puig... A més, el personatge haurà de recollir el màxim de calderes de Santa Llúcia possibles i haurà de córrer davant del cèrvol diabòlic dels Diables de Gelida. L'aplicació és gratuïta i està disponible per mòbils i tauletes d'Apple i Android. I comencem aquest nou espai dins de Gelida des de casa. Anem a conèixer els gelidencs i gelidenques que estan fora de Catalunya i que ens explicaran com estan vivint aquesta crisi del coronavirus. Viatgem ara fins a França. Parlem amb Josep Maria Pintó. Bon dia. Bé, nosaltres estem passant el confinament a un poble que es diu Loulé, que és on vivim. A França, està cap al mig de França, a la zona atlàntica. I, bueno, confinats, sortint a passejar el gos com a màxim i,
I bé, bé, bé. Però bé, contents. La informació que ens arriba aquí ens arriba tota, vamos. Vull dir, mirem per internet, mirem telenotícies i diaris, fins i tot també veiem la informació de Gelida per Facebook i tot això, o sigui que estem més o menys informats. I em preguntes també quina diferència veiem de com es viu aquí i com es viu allà. A mi em fa l'impressió que hi ha més soroll allà que aquí. Aquí més o menys la gent és bastant disciplinada i clar que hi ha gent que diu que no hi hauria d'haver-hi confinament tan estricte, etc. Però no sé, no crec que hi hagi tant jaleo com sembla que hi ha. De moment hi ha mal rotllo de, bueno, aquesta mena d'astronautes i soldadets que surten de les conferències de premsa militars a Madrid, que és de risa, vamos. Però bé, bueno, no sé. Un missatge pels gelidencs. Ara espero que ens veiem ben aviat i que feu bondat, cuideu-vos molt i després passem llista i que no falti ningú, si pot ser. Apa, una salutació a tothom. I de França volem ara cap a Àustria. Parlem amb la Masha Mouselmani. Hola, sóc la Masha i en el meu cas he estat treballant aquest any d'entrenadora de bàsquet al Tirol austríac, concretament a Kufstein. Per tant, encara em trobo aquí a Àustria i el confinament es viu doncs, de manera bastant diferent pel fet de que a Àustria en general l'impacte ha sigut molt menor. Aleshores, la informació que ens arriba una mica de com s'està vivint a Catalunya, per part meva, doncs, miro d'informar-me bastant a través de mitjans catalans i doncs, mantenint contacte amb la meva família i amb els meus amics i doncs, així sabent una mica de primera mà com s'està vivint. Pel que fa als mitjans d'aquí, sí que hi ha molt de ressò en què Espanya i Itàlia, en aquests dos països, doncs, l'impacte de la pandèmia està sent molt fort i des d'aquí és com s'està veient. Pel que fa a la diferència de com es viu a un lloc i a l'altre, de com es pot viure a Catalunya i com es viu a Àustria, és bàsicament, doncs, recordo que el dia 13 de març va ser l'últim dia que es van fer entrenaments i que els nens van anar a l'escola i a partir d'allà, de la mateixa manera que es va fer a Catalunya, es van tancar tots els comerços i tots els negocis, deixant només oberts els supermercats i les farmàcies. I fins fa una setmana tot va seguir així i ara doncs, es van començar a obrir els comerços inferiors a 400 metres quadrats i doncs, sembla que tot va tornar una mica a la normalitat a poc. La gran diferència era que quan representa que hi havia el confinament més fort, aquí el que es van confinar van ser les ciutats, per tant podíem sortir els ciutadans a passejar l'estona que volguéssim, diríem, sense limitacions, sempre respectant doncs, una distància prudencial. El que fa a les mascaretes, aquí quan entres a un supermercat te'n donen una i és obligatori anar a comprar amb la mascareta. Per la resta de coses no és obligatori posar-se-la. Pel carrer tampoc, la gran majoria de la gent va sense mascareta i diria que doncs, aquesta és la principal diferència. El ser menor l'impacte, doncs, diríem que aquí es viu des d'una manera, des d'un punt de vista més tranquil, esperant doncs, que es resolgui tan aviat com pugui ser a tot arreu i ja està. I per tots els gelidencs, molts ànims i esperem que tot això passi aviat i ben aviat tornem a la normalitat. Una abraçada. I comencem amb els vídeos que ens aneu enviant. Avui comencem amb una recepta del xef Fèlix Geranda. Avui farem una recepta de cuina fàcil per dies que no estan sent gens fàcils. Farem un plat amb bròcoli, pernil ibèric, anacar, una crema de formatge picant i cítrics. El primer que farem serà tallar unes penques de bròcoli petitetes perquè el que volem és fer una cocció, una precocció al microones. Vale? Li donarem una cocció d'uns 2 minutets al microones per només trencar les fibres. Vale, ja tenim el bròcoli tallat. Ara el que farem serà posar al microones 2 minuts a 150 watts de potència. Bé, ja hem tret el bròcoli del microones. Veieu que li hem donat una petita cocció, està cruixentet, està al dente, ja el tindríem a punt per saltejar. També el podríem fer servir així per fer qualsevol amanida, però nosaltres el primer que farem serà fer la crema de formatge picant. Que agafarem una crema de formatge tipus Philadelphia i afegirem una mica, unes gotetes de Tabasco Chipotle que li donarà un gust fumat i picant.
¿vale? Així ens ajudarà a donar una mica de punxa al plat, ¿vale? Perquè tingui algun matís en sabor diferent. Vale, ja tenim la crema barrejadeta i el que farem ara serà ficar-la dintre una màniga. Encenem el foc. Aquí el que volem és donar-li al bròcoli una cocció molt ràpida, o sigui, una cocció molt sobtada, el foc molt, molt fort, i quan el tinguem ben calent hi afegirem el bròcoli. Mentre, tallarem en virutetes el pernil ibèric per afegir-lo després en el nostre plat. Bé. Ja el tenim. Oli d'oliva. Tenim la paella fumejant ja, ben calenta. I afegirem el bròcoli. I afegirem els anacards. I ratllarem una mica de pell de cítrics. Això ens donarà molt de perfum al plat. Bé, ja el tenim, eh? Ja el tenim saltejadet. No us podeu imaginar l'olor que fa, eh? El cítric. Vale, doncs ja tenim el nostre plat per emplatar. O sigui, ara el que farem serà ficar el bròcoli amb l'anacard en el plat. O sigui, aquí la gràcia és que el bròcoli, o sigui, està cuixantet i té aquest gust de torradet de la paella. Ara li ficarem els encenalls de pernil, que només volem que amb la temperatura del bròcoli pues, s'atemperin i fonguin. I acabarem el plat amb uns puntets de la nostra crema de formatge picant, ¿vale? Que això anirem barrejant i ens donarà un toque fumadet i picant. Res, doncs aquí teniu el nostre plat de cuina senzilla, cuina fàcil, per tots vosaltres. Sempre seguim cuinant per tu. Anirà tot bé. Sembla que el Pere Bubi està assajant per alguna cosa. Intentant imitar el Jordi Massana i preparar-me pel Festival de Música del Castell d'enguany, de l'agost. Salut! La Laura ens fa una recomanació literària. La majoria de dones occidentals no coneixem el nostre cicle, ni el sabem manejar. No sabem com arribar-hi, més aviat al contrari. Ens esforcem a ignorar-lo, lluitant per estar sempre igual i reduint-lo a un simple sagnat que s'ha d'amagar. Aquest llibre et convida a fer un viatge al teu cicle menstrual, perquè et connectis amb ell i amb la saviesa que et regala. No hi ha una sola manera d'arribar al tresor. De fet, algunes dones l'han trobat sense cap mapa, tan sols escoltant-se amb molt de respecte i sense judicis. Però la realitat és que la majoria anem ben despistades, esforçant-nos, sense saber-ho, a romandre allunyades d'ell. Aquest kit pot ser de molta utilitat per no perdre's pel camí. I un altre vídeo que ens ha enviat diversos gelidencs és la policia recorrent els carrers de Gelida amb la cançó Resistiré. Un homenatge a tots els sanitaris i a totes les persones que ens estan ajudant en aquesta crisi del coronavirus. La Georgina ens envia amb aquest vídeo tot el que arriben a fer en aquest confinament a casa.
Una matina. I tanquem el programa Gelida des de casa amb la Coral Vallverdina. Recordeu que podeu enviar-nos els vostres vídeos a través dels canals oficials de l'Ajuntament de Gelida. Ens retrobem la setmana que ve. Adéu-siau. Partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ciao, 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 ciao